Mira que s'han escrit i s'han fet pel·lícules sobre l'auge del nazisme, sobre la creació d'un relat i l'adhesió de milions i milions de persones a un projecte que, com diu el llibre, no és un moviment polític, sinó que és una cosmovisió. I per molts llibres que llegim, sempre ens quedem en la sensació de que no hem arribat a la resposta. El llibre de Martí Domínguez crec que és un més, és un intent molt reeixit de respondre a la pregunta que fa 80 anys que milers i milions de persones han fet, és com va ser possible això. La humiliació que van patir milions d'alemanys després de la Primera Guerra Mundial, la dignitat trepitjada, les ganes que per fi era una persona que amb la cara alta que reivindicara el bon nom i la història d'Alemanya, que som el país de Goethe, som el país de... Això és que es pot entendre perfectament. No és que es pot entendre, és que ho estem vivint. Esta setmana mateix he llegit, a nit vaig llegir en dos diaris italians diferents, dos entrevistes a dos persones que jo admiro moltíssim, com a intel·lectuals i escriptors, Eduardo Mendoza i Javier Cercas, en què els dos titulars era un Abascal no és franquista, és salvinista, i l'altre, Abascal no és feixista, és un extremista modern. Vull dir, jo crec que és molt apropiat al que estem parlant. Si hi ha un líder, i hi ha una ideologia, i hi ha un relat, i hi ha un caldo de cultiu, arriba el missatge. La gent jove l'ha de llegir, perquè a mi una cosa que em preocupa molt, jo no vaig tenir aquest problema perquè des de molt jove la memòria històrica me l'han treballat molt en l'escola i en casa. Vaig tindre, et dic, una mestra jueva supervivent dos anys, que ja m'ho va inocular això des de ben menuda, però després en casa també. Però me fa la impressió que molta gent jove, però jove estic parlant de 30 i 40 anys, tenen unes mancances sobre aquesta qüestió que em preocupen moltíssim.